La llei és molt clara en aquest sentit, és a dir, la companyia, abans de fer un tall, sigui de gas, sigui d'aigua, sigui de llum, ha de comunicar a l'Ajuntament que farà aquell tall. I l'Ajuntament li ha de respondre si aquella família està en una situació vulnerable o no. Si l'Ajuntament no respon, no poden tallar. És a dir, no s'hi val allò de que el silenci en aquest cas va a favor de les persones. Vull dir que qualsevol equívoc, ho dic perquè aquests dies estem seguint la polèmica de que tothom es tira les copes amb uns a l'altre, que no havien aprovat el reglament. Escolta, no fa falta un reglament. La llei és claríssima, claríssima en aquest sentit. En la nostra ciutat és relativament més fàcil que en una etat de tan gran com Reus o ja no cal dir Barcelona aquestes de controlar-ho. Aquí compta la proximitat, és a dir, el funcionament, explico molt ràpidament perquè és tardíssim, és que cada setmana tots els talls que s'han de produir arriben per correu electrònic a un administratiu del Consorci d'Acció Social i també a la cap de primària del Consorci d'Acció Social, és a dir, que arriba per via doble a dues persones. Quan ens arriba aquell llistat, ens diuen, la companyia ens diu, tenim previst efectuar aquests talls de llum. Nosaltres el que comprovem és si aquelles famílies estan en una situació vulnerable o no. En el cas que estiguin en una situació vulnerable, responem a la companyia i els enviem ja l'informe de vulnerabilitat i en el cas tots que no coneguem aquell cas, ens hi posem en contacte. Ens hi posem en contacte. Es va produir un cas d'un tall que precisament la plataforma d'afectats per la hipoteca es va mobilitzar a davant de FECSA Endesa, jo això diria que deu fer ja aproximadament 14 mesos, 13 o 14 mesos, si no recordo malament, des d'aquell moment no me'n consta cap altre de polèmica, és a dir, que els circuits a casa nostra han funcionat. Funcionen molt bé amb la proximitat, és a dir, amb companyies com Sorea i Bassols, funcionen a la perfecció, és a dir, fins i tot amb aquell saber fer que independentment de si la família està en una situació vulnerable o no ho està, mai tallen un dia abans d'un festiu, mai tallen durant un cap de setmana, és a dir, deixen temps de reaccionar i la veritat és que l'entesa amb ells és fantàstica, vull dir, s'estan portant molt i molt bé i ho vull dir aquí, i ho vull dir aquí ara que en tinc l'oportunitat perquè se'ls ha d'agrair, fins i tot col·laboren doncs assumint, perquè el que no et tallin no vol dir que no condemnin el deute, és a dir, aquella família que no li tallen, i ara ens comencem a trobar amb famílies, ara ens comença a passar des de l'aprovació de la llei, que ja porten un any sense pagar i que se'ns estan altra vegada posant en contacte allò dient què fem, continuem mantenint sense tallar aquest tall i tot, i en alguns casos des de serveis socials, a través de les ajudes d'urgència social, paguem aquell rebut per desangoixar la família. A vegades hi ha famílies que han passat un mal moment, després se n'han acabat sortint i dius, t'ha quedat aquell deute de 500 euros, escolta, resolem això, t'ho fem taula rasa i comenceu. He de dir que Sorea i Bassols es porten molt bé. Amb Endesa i Gas Natural és més complicat, funciona, però és més complicat i és més complicat perquè no tens uns interlocutors clars. Aquestes grans companyies, el problema que tenim és que la comercialització i la distribució són empreses diferents i entre ells es comuniquen poc, per dir-ho de manera suau. A vegades aquell que comercialitza t'està enviant un rebut d'una cosa que el distribuïdor t'ha enviat, costa més arribar-hi, però també ens en sortim. És a dir, la veritat és que tenim aquest sistema setmanal d'enviament que en aquest moment està funcionant. Com ho fem en gas natural, per exemple, que no és tan fàcil, no té aquesta proximitat de què em referia abans? Doncs l'administratiu del CASC porta l'informe personalment. És a dir, es desplaça físicament a les oficines d'Endesa a portar l'informe. Vull dir que no quedi cap dubte. I en el cas d'Endesa l'enviem per correu electrònic directament. En aquest moment els circuits ens funcionen. Dono quatre dades dels que s'han fet molt ràpidament, dels que hem tingut informes de situacions de pobresa energètica. En el cas de l'aigua han estat 87 des de l'aprovació de la llei, en el cas de llum han estat 106 i en el cas del gas han estat 28. Són dades, com que suposava que m'ho preguntarien, doncs que són les dades que tenim aquí a la comarca, però els nostres circuits funcionen.